se m'escolta bé? Se'm sent bé? Sí? Bueno, finalment podem arrencar aquesta taula rodona. Si us sembla bé, el que jo proposaria, el que tinc intenció de fer és us presentaré doncs, a tota la gent que tindrà intervenció en aquesta taula i d'on provenen, i us explicaré una mica a nosaltres, així, bueno, que siguin antecedents a la gent, doncs el moviment aquest, aquesta lluita i la formació de la plataforma Salvem les Parts de Cuní, per què s'ha donat i perquè hem vist doncs, que d'aquí ve derivat d'un problema doncs, a nivell de ramaderia industrial, que segurament els ponents d'aquí a l'hora ho explicaran millor que jo. A la nostra dreta, a la meva dreta, tinc en Joan Vázquez, que és d'Ipcena, segurament ja el coneixeu, bona part dels assistents. L'Eva Buixader, que ve com a portaveu de Lluçanès Viu, que el tenim a la dreta. L'Esther Gómez, que ve com a representant de Justícia Alimentària Global. I la Ginés Tameri i el David Canal, del grup de defensa del Ter. Vale, jo sóc el Miquel Rodríguez, sóc portaveu, membre de la plataforma Salvem les Plantes de Cuní. I us explicaré així per damunt una mica la història per la qual hem acabat muntant aquesta fira i us explicaré la problemàtica doncs, que tenim aquí mateix, aquí a la vora. Aquí, molt a prop d'aquí de la Figuerosa, tenim una zona que està dins de la cepa, i aquesta cepa és la cepa de transició, que està constituïda des del 2006 i en la qual es va fer una ampliació el 2009. Aquesta cepa, com totes, tenen uns usos que es poden compatibilitzar o no, depenent del tipus d'activitat que es proposi, no? I hi ha un pla d'usos que ho regula. Llavors nosaltres el 2014 ens enterem de que volen fer una planta de compostatge i que ja fa 4 anys que està en tràmit i que ha entrat la sol·licitud a l'Ajuntament d'Osó. En principi una planta de compostatge sembla algo menor, sembla que no ens hagi de representar cap risc ni cap perill, i bé, doncs anem a l'Ajuntament d'Osó i veiem que ells no tenen la predisposició de deixar tirar endavant aquesta planta perquè tenen molts dubtes al respecte de quines intencions té el promotor. Al fil d'això intentem doncs, recollir documentació, veure l'estudi d'impacte, veure els tràmits que ha seguit i veiem doncs, greus incongruències i greus problemes en la tramitació. Hi ha des d'un estudi d'impacte ambiental doncs, que preveu vessaments al medi hídric amb possibles afectacions en una zona, doncs, una zona humida que és catalogada, que té doncs, una comunitat doncs, d'espècies halòfiles, inclús una planta en perill d'extinció, un limònium, i veiem que això no es contempla com algo que pugui perjudicar el territori. A partir d'aquí, nosaltres doncs, bueno, intentem recollir dades a nivell normatiu doncs, que demostrin d'alguna manera argumentar que aquesta planta, que a partir d'ara, si voleu, parlaré d'abocador, perquè realment, finalment, doncs, tenim clar que és un abocador de residus agropecuaris, i bé, doncs, comencem a buscar en normativa mediambiental i llavors veiem que el pla d'usos que regula les activitats aquí dins de la cepa no contempla com a compatible aquesta activitat, vull dir, no es pot dur a terme, però aquest home ha seguit aquest tràmit i està en el punt que està, en el que ara pràcticament doncs, està a expenses d'una llicència d'obres. I altrament, abans ja he comentat el de l'estudi d'impacte, el del pla d'usos, d'altres coses que recullin amb normativa, amb diferents lleis a nivell estatal i a nivell europeu, i tot això doncs, bueno, ho recollim i presentem al·legacions que no s'estimen ni es desestimen en cap moment doncs, perquè no se'ns conteste, bueno, no se'ns conteste, vull dir, es diu que estan desestimades però no se'ns argumenta el motiu. Nosaltres tenim la possibilitat de parlar amb el promotor i bueno, en principi volem saber de primera mà la intenció que té, no? I llavors li diem realment que el que creiem que una planta de compostatge doncs, necessita uns requeriments tècnics mínims perquè funcioni. Aquell compost que surti d'aquesta planta ha d'estar certificat, té una marca registrada, necessita unes mínimes infraestructures amb uns assecadors que l'assequin, s'ha de fer un volteig, s'ha de fer una mena de processos per poder fer aquest compost. I ell diu, mira, jo el que vull fer són moltes planes. I si de moment ho puc anar emmagatzemant aquí, després doncs ja ho veurem. Clar, jo li dic, home, però això és trampa. Diu, bueno, diu, jo he tirat els papers i de moment estic aquí. Vull dir, si me'n surto, doncs ja està bé. Hem arribat al punt que tampoc no ens amaga la informació, realment s'ha mostrat tal com és i el que té clar que vol fer és això. Bueno,
A tall d'això, també vam intentar contactar amb part de l'administració que havia tramitat tot aquestes... havia fet el tràmit administratiu de tota la sol·licitud i de tots els tràmits i parlem també amb gent de l'OGAU, que és l'Oficina de Gestió Ambiental Unificada, i ells ens comuniquen també que no veuen clar aquesta activitat, que aquest senyor probablement s'equivoque, que va haver un impuls polític de l'anterior conselleria que alimentava i fomentava aquestes activitats, però que a data d'avui és demostrable que aquesta activitat no es podria fer, però que estem en el punt en el que estem i sembla impossible, però és així de real. Llavors veiem que tota la documentació que ja s'ha generat, hi ha hagut diferents estaments de l'administració que han donat el seu vistiplau i han donat informes favorables, i inclús la potència ambiental, que és la que ha de mirar i ha de vetllar per les activitats que puguin afectar el medi, no considera que en un estudi d'impacte ambiental que han fet ells mateixos com a promotor, que estigui en el mateix estudi que es contempli la possibilitat que hi hagi vessaments al medi hídric i afectacions de diversa índole. Llavors, clar, al final t'actives i dius, ostres, això que els tècnics de l'OGAU o de la potència ambiental em reconeixen a porta tancada i tot i així tot ha tirat endavant, doncs, no ho sé, però al final hem de parlar amb els polítics a veure què en pensen. Els polítics, també tristament, suposo que això és una història que es va repetint en molts moviments o moltes lluites, doncs clar, porta tancada, tots molts cops a l'esquena, i està molt bé que treballeu i que fomenteu aquest esperit crític, perquè realment hi ha problemàtiques a nivell territorial que no solucionen, però et dona la raó amb gairebé tot, potser inclús he pogut fer alguna visita a l'espai aquest on es vol instal·lar la planta, a Bocador, i finalment diuen, sí, sí, estem d'acord amb tot el que plantegeu, però no us ajudarem. I clar, tu estàs una mica sorprès, i dius, bueno, doncs així, per què ens fas tants copets a l'esquena, per què consideres que tot el que et diem ho avala, doncs una normativa i tal. I llavors simplement te'n dones compte que la disciplina de partit i aquesta connivencia que hi ha entre l'administració i certs lobbies de poder i certes corporacions, en aquest cas alimentàries, doncs fomenten aquest model. I si t'està bé, i si no, doncs és el que hi ha. Llavors nosaltres, des del moment que vam activar tota aquesta lluita, hem presentat diverses al·legacions en diferents moments, i ara el darrer que hem preparat és un recurs de reposició que hem de presentar aquí a l'Ajuntament d'Osó, i a partir d'aquí, si se'ns tanca aquesta porta, doncs haurem d'anar al contenciós. El contenciós és una porta que no ens hauria agradat haver d'arribar mai, primer perquè és cara, i després perquè és molt llarga, però també intentem ser gent de principis i tindré clar que el que vam començar ho volem resoldre bé, i tenim clar que la gent que vivim aquí és un entorn rural, són uns secants que tenen el seu encant i que s'han de preservar d'alguna manera. Anteriorment el que explicava, aquesta CEPADE que es va crear el 2006 i el 2009 es va ampliar la zona, just en el terme municipal d'Osó de Sió, no misteriosament no, però és una cosa contraproduent i que no ajuda gens a la conservació de la mateixa cepa, es va fer una concentració parcel·lària. Aquesta concentració parcel·lària canvia l'estructura bàsica dels secants, els marges, els enclavats, canvia la disposició dels camins, les seves amplades, i això va en detriment de les espècies que s'han de protegir, les aus estepàries que habiten en aquesta zona. Encara més enllà, la gent d'aquí del territori, com que no està a gust amb aquesta figura de protecció que és la CEPA, que avala que hi ha uns valors a protegir, doncs indueixen a l'administració que es faci una prova pilot per poder regar el cereal. I llavors ja dius, ostres, què en quedarà de la CEPA? Si ens carreguem els marges, fem concentracions parcel·làries, volem fer una prova pilot de rec, i ara fem plantes de compostatge, abocadors de residus, realment al final no sé què en quedarà. I llavors tu vas veient que sistemàticament l'administració va fent trampes amb tot, en la creació de la CEPA, en el pla d'usos, en les activitats que es poden fer i les que no es poden fer, i clar, la gent que som proper aquí, que tenim una estima en aquest espai,
pues clar, sabem el que ens hi juguem, sabem el que s'hi cou, sabem les espècies que hi viuen i creiem que val la pena conservar-ho. Realment, clar, aquesta activitat com a tal, clar, deixa ja en molt mal lloc a la seta perquè ja està molt deteriorada, i qualsevol activitat com aquesta porta relacionada in situ com a activitat antròpica moltes espècies ubiquistes que aprofiten aquest entorn per sentir-se còmodes i que diguéssim que expolien o fan fora, foragiten totes les espècies protegides que tenien aquest entorn pel qual es va crear la zepa i pel qual s'estan esmenant esforços, estan deixant guarets per assegurar les poblacions d'aquestes espècies. I és sorprenent i surrealista que l'administració està esmenant esforços, s'està deixant diners, però ho fa tot amb tal desordre que intenta millorar algun aspecte que millori la vida d'aquestes aus, però, bueno, per altra banda, doncs, te crea 5 problemes a la vegada. I, bueno, doncs, tristament, els secans en general i aquesta zona, pues, si no mirem de conservar-la i intentar dir no, parem ja aquesta ampliació de granges, parem ja aquestes activitats que no són compatibles. Nosaltres sempre diem que els pagesos també tenen el dret a viure i ho volem així, sabem qui som, sabem on vivim, però creiem que s'ha de compatibilitzar tot. És tan important fer una aula d'educació ambiental, com una casa rural, com crear un itinerari de natura, com un observatori de fauna, com que els pagesos se sentin còmodes, puguin viure de les seves terres, que al cap i a la fi són seves, són propietat seva, i són els encarregats de gestionar-les, però com tota la vida hi ha unes normes, i ells, doncs, d'alguna manera, no, la terra tampoc no els hi pertany amb ells. Això ho acabo dient i pot sonar així una mica gruixut, però a vegades quan parles amb molts pagesos o amb molts ramaders, que sembla que parlin de que casa meva és casa meva i a casa meva no entra ningú, doncs tu els expliques que hi ha altres conceptes d'ecologia, com el que és un hàbitat, un ecosistema, un bioma, i que tot això forma part, és una riquesa que és de tota la societat i que ells, doncs, la poden viure en el seu dia a dia, però que d'alguna manera han de ser partíceps de que tots aquests valors no es perdin. Aquesta és una lluita que en aquests espais rurals, una mica despoblats, pues a vegades, doncs, costa que t'entenguin, i bueno, amb això estem. Vull dir, a part de fer aquesta lluita, intentem arribar també als pagesos, la gent del territori, que no ens vegi com algú que busca la seva ruïna, que és el que ens plantegen. Ens agradaria que ens veguessin, doncs, com una gent que construeix alternatives, que té una altra forma de pensar, però que creuen que la pagesia tradicional i totes aquestes coses que hem viscut des de fa molts anys, tota la vida, doncs no s'hauria de perdre. Seria molt trist perdre-ho i bueno, amb això estem. I simplement dir que nosaltres d'alguna manera estem farts de menjar ja tanta merda que els polítics i els mals polítics ens fan passar amb raons, que no volem ser el cul de Catalunya, i per tots aquests polítics que ens han arribat a dir que l'important ara és una altra cosa, és arribar a la república, que tot s'ordenarà a partir del dia zero, els diem que si volen crear aquest país de merda se'l poden fotre al cul. Bé, fins aquí.